I l'empresa municipal de transports de Palma ha traslladat més de 21 milions de passatgers fins al mes de juny d'enguany. Això suposa un creixement de quasi un 5% respecte al mateix període de l'any passat. Un augment que experimenten tant les línies residencials com les turístiques. Precisament la línia que més creix és la de l'aeroport a Serenal, amb un 20% més de viatgers. Segueix la línia 1, amb un augment del 15%. Pel que fa a les residencials, la línia Palma-Sant Jordi-Serenal obté l'augment amb un 17%.